bon dia a tothom. Donem pas al 8è Cafè Cooperatiu. Benvinguts. Com sabeu, el Cafè Cooperatiu està coorganitzat entre la secció de Dret Cooperatiu i de l'Economia Social de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona i la Confederació de Cooperatives de Catalunya. Com ja sabeu, fa 4 anys que des de la creació d'aquesta secció de dret cooperatiu s'ha estat treballant amb l'objectiu de donar a conèixer el dret cooperatiu entre tots els col·legiats, generant espais on compartir coneixement, resoldre dubtes i proposar i organitzar debats relacionats amb el dret cooperatiu, com el cafè d'avui. Recordar-vos que de les exposicions dels cafès se'n generen monogràfics i vídeos que ho trobareu tot publicat a les respectives webs. I de l'edició d'aquest material té precisament aquest objectiu, el de difondre el coneixement i el contingut tractat en aquesta secció, però alhora també difondre el model cooperatiu entre els advocats i també entre cooperativistes i la societat en general. Com ja he dit, aquests cafès tenen per objectiu generar aquests debats sobre matèries que entenem que o són rellevants o necessàries i que considerem important difondre-les i donar-les a conèixer més enllà i d'una forma molt directa. I és per això que avui encetem aquest 8è Cafè Cooperatiu que porta per nom Objecte social i activitat cooperativitzada. Com bé sabeu, en la nostra normativa sobre societats i a la doctrina majoritària diferencien entre la finalitat social i l'objecte social. En les societats mercantils, aquests dos elements són suficients per analitzar la societat, però en les societats de base mutualista, com les cooperatives, hem de sumar un tercer element, que és el de l'activitat que desenvolupa el soci en el si de la societat, és a dir, l'activitat cooperativitzada, la qual es tracta d'una operació interna o intrasocietària i que molt sovint es confon amb l'objecte social. Doncs per aprendre a diferenciar aquests 3 termes, finalitat, objecte i activitat cooperativitzada, comptem amb el coneixement i experiència de les 2 ponents que hi ha presencialment a la sala, que són Cristina Grau, advocada especialista en dret cooperatiu, professora col·laboradora de diversos màsters sobre economia social, autora d'articles científics i de publicacions en obres col·lectives sobre dret cooperatiu i membre de la comissió redactora de diversos textos legals. També ens acompanya Sílvia Moncayo, advocada mercantilista especialitzada en dret cooperatiu i de l'economia social i vicepresidenta de la secció de dret cooperatiu i de l'economia social. Doncs entre les dues ens exposaran aquests conceptes i ens faran els aclariments oportuns. Jo ara només comentar que les persones que estem connectades virtualment, que tingueu present que aquesta sessió s'està gravant amb Zoom, per tant, si no voleu constar físicament, o que, físicament, que se us vegi la cara i el nom, podeu renombrar-vos i apagar la càmera. I, per tant, els que estem de manera virtual utilitzarem el canal xat per fer el torn de preguntes que anirem exposant de manera ordenada. Doncs, exposat aquesta introducció, ja cedeixo la paraula a la Cristina Grau perquè ens comenci definint un dels primers termes que hem introduït, que seria el de la finalitat social de les societats. Gràcies. Gràcies a tu, Lorena, per la presentació i gràcies a totes i a tots per estar aquí, per assistir i per escoltar-nos a veure si podem aportar una mica de llum. És cert que en les societats mercantils la finalitat social, així es va definir durant el procés de codificació, és el que un grup de persones s'ajuntin, s'apleguin per poder fer una activitat econòmica amb la voluntat d'obtenir un guany i partir-se aquest guany. I això és el que definim com a lucre. Així ens ho diu tant el Codi Civil quan defineix el contracte de societat, com ens ho diu el Codi de Comerç quan entra en la societat mercantil. Això, com us dic, procedeix del procés de codificació on aquelles altres entitats que no tenien aquesta finalitat primordial d'obtenir un guany i partir-se'l van quedar fora del procés de codificació.
En aquell moment, sobretot, hi havia al cap les fundacions i les associacions, que són les entitats no lucratives per excel·lència. Però és veritat que aquí va fer patinada el legislador, no? Perquè en aquell moment ja hi havia entitats, estem parlant de finals del segle XIX, ja hi havia entitats que feien activitat econòmica, però que el propòsit no era aquest, com les mutualitats, com els pòsits i, per suposat, les cooperatives. Clar, si en canvi mirem què diu l'Aliança Cooperativa Internacional o la nostra pròpia llei de cooperatives, ens diu que la finalitat de la cooperativa és, mitjançant el desenvolupament d'una activitat econòmica, millorar les condicions de vida dels socis precisament que participen en aquesta activitat. L'Aliança Cooperativa, en l'última reformulació dels principis cooperatius de Manchester, per primera vegada dona un concepte de cooperativa i la defineix com una associació autònoma de persones unides voluntàriament per satisfer les seves necessitats econòmiques, socials i culturals. Per tant, aquesta és la finalitat. Ja no és obtenir un guany i partir-se, i llavors això ho fan mitjançant una empresa de propietat conjunta i vinculada democràticament. Evidentment es donen els valors i, com us dic, la nostra norma diu el mateix. Per tant, la finalitat, que és allò que ens serveix per classificar, en principi, a finals del segle XIX, les entitats amb activitat econòmica i les que no ho fan, doncs ens trobem amb les entitats mercantils o civils amb finalitat lucrativa, obtenir un guany per partir-se, ens trobem amb les associacions i fundacions que no tenen aquesta finalitat, però al mig tenim un tercer gènere d'entitats que, tot i fer activitat econòmica, la seva finalitat no és partir-se els guanys, sinó satisfer les necessitats de les persones sòcies, que poden ser econòmiques, que poden ser culturals, que poden ser socials. I avui dia trobem projectes que demostren aquestes diferències. Si pensem en una cooperativa de treball, doncs hi ha una clara voluntat de satisfer una necessitat econòmica i tenir una retribució. Si pensem en comunitats energètiques, volem abaratir el cost de l'energia, però també contribuïm al medi ambient. Per tant, la finalitat transcendeix allò que és obtenir un guany i repartir-nos. És una finalitat diferent i això ens dona un règim legal diferent. I també per això diem que la cooperativa és una societat personalista i els drets dels socis no depenen mai del capital, sinó que depenen o del fet de ser soci, recordem tots el principi quasi sacrosant d'un home un vot o un soci un vot, avui hauríem de dir un home o una dona un vot, i els repartiments econòmics, per exemple, no es fan tampoc en funció del capital, sinó de quina és l'activitat que aquella sòcia o soci directament desenvolupa la cooperativa. Jo fins aquí he llegado con la finalidad, o podemos seguir, però potser com que són tres conceptes... No, jo faria un previ, puc fer un previ preci? Vale. Avui el tema està que veieu que hem canviat el format, no tenim un suport de PowerPoint, així és que us agraïm moltíssim la paciència perquè heu d'aguantar aquí dues senyores parlant, no? Una estona llarga. O dues noies. O dues noies, això segons la vostra benevolència cap a nosaltres. Llavors, aquí la qüestió és que ens agradaria, com ho hem volgut fer en format conversa, primer perquè portem ja molt de temps fent-ho tot virtual i virtualment és més difícil fer una conversa, almenys pels llatins que ens interrompem i aquestes coses. Llavors, jo voldria, Lorena, que ens interrompiu tot el que calgui, també les que esteu a la sala, moltes gràcies per venir, que ens interrompiu, i fer una mica la cosa així, no tan solemne. No es tracta que nosaltres fem aquí classe magistral i després del debat, sinó que ho poguéssim parlar. La Cristina m'interromprà segur, jo li agrairé, perquè segur que hi ha coses que les acabem d'ajustar entre les dues. I simplement això, que hem volgut fer nosaltres la primera experiència per no demanar-li a ningú altre, vull dir, predicar una mica amb l'exemple, i que ens animem a venir presencialment també quan puguem, de tant en tant, perquè s'ha de fer el cafè i conèixer-nos en persona perquè ens estimarem més i ens coneixem més. Això era una mica el previ que volia dir i perquè avui ho fem així, no tenim PowerPoint ni res, no? Vull dir que avui és una mica així. Avui és el primer cafè que intentem que sigui un cafè tertúlia de veritat. Exacte. De fet, hem anat a buscar una tassa de tretxo, però no l'hem trobat i tenim un poc a lo yanqui, però bueno, és el que hi ha, ens hem de conformar. La propera vegada ho farem millor. Llavors, jo, el tema d'avui m'agrada molt perquè és una cosa que quan jo vaig començar a treballar amb les cooperatives, jo crec que vaig tardar 3 o 4 anys en entendre-ho,
perquè, clar, els que som mercantilistes tenim molt clar els tres elements del contracte societari, que dius, l'objecte, la causa, el consentiment, i això ho tens superclaríssim traslladat a lo que és el contracte societari i després reflectit en els estatuts socials. Llavors arribes a una tierra ignota, que són les cooperatives, perquè ningú t'ha parlat d'elles en tota la carrera, almenys en el meu cas, i apareix una altra cosa, que és la finalitat cooperativa, l'activitat cooperativitzada, i és una mica en plan, això ho he d'entendre. Llavors, jo aquí què em va ajudar molt? Atendre molt a l'adjectiu. Si us fixeu, l'objecte social, en el nostre cas de les cooperatives, és un objecte social cooperatiu, però quan diem objecte social, aquest adjectiu es refereix a qualsevol societat. Per què? Perquè totes les societats tenen un objecte social. És el què fa la societat cap enfora. La finalitat cooperativa l'ha explicat la Cristina, no hi tornaré, i després tenim una altra cosa que és l'activitat cooperativitzada. Per diferenciar, per una banda, la finalitat de la cooperativa i l'objecte social de la cooperativa i per una altra l'activitat cooperativitzada, a mi em va ajudar molt veure aquesta diferència, que finalitat cooperativa i objecte social és una cosa que fa o és una qualitat que li pertany a la societat i l'activitat cooperativitzada és allò que el soci aporta, i que seria una qualitat que li pertany més a la persona sòcia. Llavors, dit això, jo de l'objecte social he buscat 4 notes per compartir amb vosaltres i m'agradaria més després anar als exemples i si algú ens vol aportar també algun exemple de coses que li hagin passat amb els objectes socials, què passen, tot això no m'ho han inscrit, això m'han dit que és indeterminat, això no sé què. Llavors, de l'objecte social, què voldria jo destacar? En primer lloc, que és un element essencial del contracte, de fet és tan essencial que hi ha jurisprudència del Tribunal Suprem que diu, evidentment, si no hi ha objecte, hi ha una nul·litat de contracte, però també si hi ha una indeterminació suficient de l'objecte, amb la qual cosa necessitem que sigui un objecte social determinat i que compleixi una sèrie de característiques. Aquest contingut essencial el veiem a la llei de cooperatives, podríem dir que ho veiem claríssim a l'article 16, quan diu que és un dels elements que han d'estar en els estatuts, i després també podríem dir que exigeix una majoria reforçada com tota la modificació d'estatuts. Aquesta essencialitat de l'objecte també es veu en el cas de les societats de capital perquè és un dels casos que quan es canvia l'objecte social dona dret a la separació del soci. En el cas de les cooperatives no tenim aquest dret de separació per aquesta causa concreta, no tindríem dret de separació, sinó una baixa justificada, però sí que és veritat que si hi ha aquest canvi com és essencial s'ha d'anar a la majoria de 2/3 per modificar estatuts i, lògicament, si algú demanés una baixa voluntària per aquest motiu, perquè hi ha hagut una modificació de l'objecte social, jo crec que s'hauria d'entendre justificada perquè és un dels casos en què estàs alterant un dels elements bàsics del contracte societari. Com que ja us ha avisat l'any passat. Efectivament, és veritat que la llei catalana no ho contempla, però la llei valenciana, per exemple, si ho considera causa de baixa, et remet a l'article 36, que és on es regulen aquells elements substancials del contracte. Tot i que ho és tot els estatuts, és veritat que hi ha certes modificacions d'estatuts que no generen aquest dret i altres que sí. En el nostre cas, ho comentàvem quan veníem, dèiem, és veritat que si hi ha noves aportacions obligatòries o exigència de noves obligacions al soci, totes les legislacions ho tenen. I aquest del canvi de l'objecte social no ho tenen totes. I potser ara que estem en el procés de reforma de la llei, hi hem de fer un cop de cap. Bueno, sí. És un dels elements essencials. Sí que és veritat que es pot entendre que si modifiques els estatuts també, però vull dir que és com molt més genèric, no? I en aquest cas sí que es podria fer, igual que es fa amb les aportacions, que tens un mes en la llei catalana per dir jo marxo, faig la baixa voluntària i me l'heu de qualificar de justificada, doncs potser un element essencial del contracte com l'objecte mereixeria també una mica d'atenció així, o no ho sé. Però vaja, de totes maneres, si ho demanés a algú, jo si hagués de decidir-ho, jo crec que és una baixa justificada i si no a tribunals, jo crec que seria justificada justament perquè es pot al·legar aquesta condició d'essencialitat del contracte societari que ha establert el Suprem. Llavors, com veieu, m'interromprà perquè jo crec que les 17 lleis de cooperatives estan totes a la Cristina, jo com no me les sé. Llavors, està bé que València el tingui, ja ho sabem. I és una cosa que ens ajuda molt a reinterpretar i a vegades jugar una mica, quan veus una altra cosa en una altra legislació autonòmica, com que tenim tantes, a vegades
et pots inspirar una miqueta, tot i que no la pots aplicar, però saps per on poden anar les evolucions i les interpretacions. Llavors, l'objecte social, a més de ser un element essencial, també té efectes en les facultats representatives de l'òrgan societari, perquè tant la llei de societats de capital com, segons ho interpreto jo, la llei de cooperatives, limiten l'actuació correcta, lícita i diligent a l'objecte social. Com ho fa la llei de societats de capital? La llei de societats de capital específicament preveu en el 229 que les facultats de representació dels administradors o dels membres de l'òrgan d'administració només poden estar dintre del que es considera objecte social. En el moment que surts d'allà ja estaries en un cas de falta de diligència o de deure de lleialtat. Vull dir que el 229 és una especificitat dels deures generals dels administradors. I en el cas de les cooperatives, jo entenc que estaria dintre del 59.2 quan parla que poden donar base a la responsabilitat dels membres del Consell Rector aquells actes que són contraris als estatuts. Si tu tens un objecte social i representes la cooperativa en qüestions que estan fora de l'objecte social, doncs estàs anant contra els estatuts, per tant estàs en el cas del 59.2 i podries començar l'acció de responsabilitat o demanar la responsabilitat que consideris. Vull dir que tenim aquest objecte social i ens limita com a element essencial del contracte, com els de l'òrgan d'administració on pots representar i on no pots representar. I després també un àmbit que em sembla molt interessant de l'objecte social és perquè pot funcionar funciona com un element cohesionador entre els socis, perquè si fem una societat, i més si fem una cooperativa, que a més té tota aquesta connotació de base mutualista, de la finalitat que ha explicat la Cristina, etc. Clar, allò és el que ens fa, se suposa que ha d'haver més coses, però allò és una de les coses que ens fa estar junts. Què farem? Farem això. I per fer això, ens hi posem junts. Després és veritat que en el cas de la cooperativa, fer això ens ha d'ajudar també a millorar la nostra situació i la de l'entorn. Per què? Perquè és una forma jurídica que ve marcada pels principis cooperatius i perquè té una gènesi molt diferent de la gènesi que pot tenir una societat capitalista. Llavors, sabent això, si és un element cohesionador, també té més sentit que hi hagi un dret de separació del soci perquè en el moment que canvia en aquell element cohesionador jo ja no estic cohesionat, diguem-nos. Llavors, això m'ha semblat un àmbit més social potser, però molt interessant a l'hora també de generar, sobretot en les cooperatives, que és més important, uns vincles entre els socis. Després, hem de tenir en compte que hi ha determinats objectes socials que necessiten exigències especials, doncs no sé si és una societat d'inversió, hi ha una regulació específica, si és determinades activitats de transport necessiten llicències, etc. Llavors, l'objecte social també ens determinarà algunes d'aquestes necessitats. No es pot fer un objecte social indeterminat en el sentit de qualsevol activitat del comerç, qualsevol activitat il·lícita de comerç. Això la Direcció General dels Registres i Notariats ja ha dit que no. Però sí que es poden posar aquelles frases de tancament de el meu objecte social és aquest, ho desenvoluparé a través d'aquestes activitats concretes i l'última de les activitats és a dir, totes aquelles complementàries, preparatòries o necessàries per portar a terme l'objecte social. Això sí que ho inscriuen sense problemes. I fixeu-vos que aquí, per tenir una mica més de dificultat, tornem a parlar d'activitat, perquè a vegades ens fa també aquesta confusió amb l'activitat cooperativitzada. Perquè en aquest context, aquest que parlo ara, l'activitat és una manifestació de l'objecte social. És a dir, la societat, sigui cooperativa o no, té un objecte social i pot determinar les activitats a través de les quals materialitzarà aquell objecte social. Els nostres despatxos, que són cooperatives, l'objecte social és l'exercici d'una activitat professional que es diu advocacia, que a més es fa a través d'una societat cooperativa en aquest cas. I després es pot detallar. I ho farem fent això. Prestació de serveis de no sé què, prestació de intermediació, ho pots detallar tot el que vulguis, dintre de l'advocacia. El que no seria lògic és en aquelles activitats, no sé, posar-se a fer entrepans o per què no, perquè això seria fora del teu objecte social. Igualment, la denominació i l'objecte social han de tenir certa correlació només en el límit que ens ha marcat la direcció de registres i notariats, en el sentit que no pot induir a confusió. És a dir, coses evidents, si en el nom
en la denominació apareix un genèric, doncs això, forn de pa, després tu, en el teu objecte social, hauries de tenir alguna cosa que hi quadrés. Bàsicament, i així fent una mica de paròdia. La cosa entenc que és molt més complicada, però és allò típic, que si posem la paraula invest, alguna cosa d'inversió ha d'haver-hi. I com que aquestes necessiten l'autorització, a vegades també les denominacions dels objectes socials el que tracten és d'esquivar una mica determinades regulacions, que també aquí podríem entrar, però no és avui el dia. Llavors, el tema és aquest, que tenim una finalitat cooperativa, un objecte social cooperatiu, unes activitats cooperatives que desenvolupen l'objecte social i després tenim l'activitat cooperativitzada. Tot això. Llavors, des del 2009 tenim en vigor la nova classificació d'activitats al CNAE, que és la Classificació Nacional d'Activitats Econòmiques, que des de ja fa temps tenim l'obligació de fer quadrar el nostre objecte social amb un CNAE, que és un numerito que s'ha de posar en la Constitució i a poder ser en els estatuts perquè així ho inscriuen més fàcil, resumint. Vull dir, no entraré ara en el del CNAE, és una cosa doncs, a efectes classificadors que va molt bé. Després, fer-vos notar això que és necessari la concreció de l'objecte, també dir que he citat al Suprem i a la Direcció Generals de Registres i Notariats, però no us he citat les resolucions, si algú les vol les tinc. I en qüestions de concreció d'objecte, destacar-vos alguns àmbits en què hi ha moltes resolucions interessants, que són els arrendaments, la inversió, les agències de viatge, la consultoria financera, l'assessorament financer. Per exemple, en la consultoria financera normalment no inscriuen aquest objecte si no vas a complir la normativa específica de la societat de valors. I vull dir, en aquests àmbits és on trobem més resolucions referents a aquest objecte. I després una cosa que és molt interessant també de saber, que és que l'objecte social no s'inscriu parcialment. I allò que posem sempre en l'escriptura, i si no està bé, doncs inscriu-lo parcial. Sí, però no t'inscriuran l'objecte social parcial. O te l'inscriuen o no te l'inscriuen. I com és un element essencial, aquella cooperativa o societat serà irregular fins que allò quedi clar i resolt. I jo amb això acabo el tema de l'objecte social, però no haver-me allargat molt i ens quedaria, jo crec que el més diferencial de les COP, que és el més diferencial, el que costa a vegades més de veure i que es confon a vegades amb l'activitat de la cooperativa, que seria l'activitat cooperativitzada. Perdoneu, abans d'entrar en activitat cooperativitzada, per dur-mis un resum, podria ser que la finalitat ve a ser que en primera instància la teva finalitat sigui el lucre, o bé, en el cas de les cooperatives, que la teva finalitat en primera instància és cobrir les necessitats dels socis, i per altra banda, l'objecte social vindria a ser l'activitat econòmica que desenvolupem, en el cas de les cooperatives, per cobrir aquestes necessitats dels socis. Exacte, a més la Sílvia m'ha fet pensar en un parell de coses que inicialment no pensava dir-la, però si us hi fixeu, quan nosaltres fem els estatuts d'una associació, posem les finalitats primer i després quines activitats farem. I això també ho fem moltes vegades, quasi sempre. Jo en el nostre despatx sempre a la cooperativa. I quan posem aquesta finalitat tan genèrica, si després millorar les condicions de vida, ostres, la vida és molt àmplia, és molt rica, té moltes vessants, és polièdrica. Quan anem afinant i quan veiem també quina relació, de quina manera s'implicarà la persona sòcia a la cooperativa, ens acabarà sortint, com si fos un eix d'abscisses i d'ordenades, ens sortirà la classe cooperativa. Per tant, nosaltres també posem la finalitat d'aquella societat i després expliquem que al final és que no sé si ho hem explicat, què és l'objecte social? El conjunt d'activitats econòmiques que es fan a la cooperativa per aconseguir el fi social i el conjunt d'activitats econòmiques que es faran a la societat mercantil per aconseguir el fi social. Doncs això que us deia, aquesta finalitat a les mercantils, en el 99% dels casos, no existeix. No és l'obtenció de lucre. Clar, no ho posem, donem la mateixa. Exacte, donem per sentat que ho fem per guanyar pasta. Bueno, però és la mateixa, vull dir, no és que estiguem aquí dient res estrany, simplement és que la normativa les configura així, tant el Codi de Comerç,
Vull dir, és un contracte societari de unos que se junten para generar i repartir-se les ganàncies. Això ho diu tal qual, llavors, tant el civil com el mercantil. Llavors, com aquesta és la causa del contracte i la seva finalitat, ja no cal entrar-hi més. Vull dir, en uns estatuts d'una societat limitada no et trobaràs la finalitat, perquè, home, a vegades seria una mica brusco, però també és que com que és aquesta i no pot haver-hi una altra, tampoc cal entrar-hi. En canvi, en el cas de la cooperativa, és veritat que la finalitat és millorar la nostra vida, les de les persones socis o l'entorn, i això sí que, depenent en quin àmbit la vulguis millorar, crec que aquí enllaces amb la classe cooperativa. T'agafa la classe i també aquesta explicitació de les finalitats fa que els criteris d'inscripció de l'objecte social siguin diferents a les nostres cooperatives. Tot això que ens ha explicat tan taxatiu la Sílvia, de definir-ho molt, no posar portes obertes, quan posem una porta oberta que quedi clar que són activitats connectades. Clar, a vegades a la cooperativa no ho fem així. Bueno, a la SL a vegades tampoc ho fem així. Bueno, y a veces no lo escriben y todo, y a veces no. És que és molt fàcil, no? En la teoria ha de ser determinat, però després quan unes persones venen amb un projecte, sigui viabilitzat a través d'una capitalista o d'una cooperativa, ells ho tenen clar i tu allò ho has d'encaixar i ho has d'encaixar amb una cosa determinada, això ja sabem tots que no és gens fàcil. No, i per només els projectes econòmics també creixen i maduren i varien i tampoc pots estar tota la setmana. De lunes a viernes modifico 5 veces los estatutos. Home, és el que et dic, també és el contracte essencial, no? Clar, però al final veiem que tant en un cas com un altre, aquestes activitats sempre tenen un valor mediant. Sempre són fetes amb un objectiu diferent de la pròpia activitat i que l'activitat en si no té cap diferència. L'objecte social de cooperatives i de no cooperatives és el mateix. I posem exemples que tots tenim al cap. Si agafem una cooperativa valenciana com Consum i una societat mercantil com Consum, les societats són diferents, però l'objecte social és el mateix, és la distribució alimentària. Si agafem una societat, en aquest cas mercantil francesa com FNAC, o si agafem una cooperativa catalana com Abacus, l'objecte social és el mateix, que és el de la distribució de productes culturals, de lleure. No hi ha una diferència. Per què? Perquè aquell conjunt d'activitats, al final, aquest codi que explicaves, el CNAE, nosaltres abans només teníem la classificació de l'IAE, que per cert era molt més realista, almenys amb el món llatí que deien així. Pero bueno, se ha fet aquest codi internacional, los abogados no estamos ya directamente, antes teníamos el 731, ahora no existimos, estamos ahí en una amalgama de servicios que no sabem on ens toca, però és cert que aquesta activitat és igual, té el mateix CNAE Abacus que FNAC, Mercadona que Consum, i així no acabaríem mai. Ara, una altra cosa és l'activitat cooperativitzada. Conforme jo vaig concretant, decideixo què faré i quines condicions de vida millor, quin segment m'agafo. I dintre d'aquest segment tan ampli, mi, soy muy pesada, ja ho he dit, les 16, 17, que ara tenim llei canària, les 17 no les tinc al cap, però algunes més que altres. La valenciana, per exemple, que com sabeu, l'autora de la Gènesis, la nostra madrina, la Gemma Fajardo, la madrina de la nostra comissió, que junt amb la Emma Gumbert, que era la diputada en aquell moment, doncs ella va venir a fer-nos la sessió inaugural i a més amb molta il·lusió que ho engeguéssim. Doncs la llei valenciana, que aquesta part la va construir ella, quan classifica les cooperatives, agafa diferents criteris i a les de primer grau et diu, mira, hi ha cooperatives que la seva finalitat, o millor dit, millora les condicions de vida de les persones sòcies incrementant la seva feina. I aquí fica tota aquesta producció, treball, agràries, i hi ha unes altres cooperatives de primer grau que la seva finalitat és generar estalvi. I en sentit molt ampli podríem dir que són les de consum, però aquí trobem les de crèdit, les de consum en sentit estricte, les d'habitatges, les d'assegurances, que no tenemos ninguna, però si les pudiéramos tener i la Direcció General de Seguros no nos pusiera en treballs, doncs són entitats que agrupen el que al final la tots al consumidor final perquè pagui menys. Per tant, la pròpia categoria, el legislador valencià parla de l'estructura econòmica i a mi m'agrada més parlar de finalitat. Com milloro les condicions de vida? O genero unes rendes que d'altra manera no, o estalvio una renda. I amb això, ara t'interrompo, perdona, amb això... S'ha grau. No, amb això, clar,
Sí, és interessant perquè al final vas lligant tots els conceptes cooperatius i tot té molt sentit, no? Vull dir, com que el que estàs fent és a les de consum, que serien les que cooperativitzes buscant aquest estalvi, i en les de treball el que fas és, si ho diem en termes clàssicos marxistes, que quedes, no se va a ningún sitio la plusvalía del trabajador, ¿no? Al final és per això per lo que no podem parlar de benefici, al final, sinó en tot cas un excedent, perquè és ¿qué nos ha sobrado de lo que nos hemos ahorrado de pagarle al patrón o de lo que nos hemos ahorrado de pagarle a las distribuidoras? ¿No? Seria així, dita a lo bruto. Però una mica, llavors això també t'ensenya per què una cosa és un excedent i no és un benefici. Perquè no és una cosa que hem generat a més per a repartir-nos, sinó que és una cosa que ens ha sobrat del nostre estalvi o de la nostra estructura. Hem aplicat un criteri de prudència. Quan hem gestionat la cosa col·lectiva hem dit o a les persones que treballen a la cooperativa, sòcies, els dono una retribució més ajustada o els demano un mes pel preu del producte. Si soc prudent i no vull entrar en pèrdua. Ostres, al final de l'any m'he patinada de prudente, tinc un resultat positiu i el retorno al soci, no el distribueixo, i per això ho faig segons l'activitat. I el que més ha treballat o el que més ha consumit té més retorn i el que menys ha consumit o menys ha treballat té menys retorn. Correcte. Yo creo que somos más buenas y nos interrumpimos. Perdón, ¿eh? Ahora ya estamos en pleno café. Heu introduït un concepte molt important que és el retorn cooperatiu. Esto no estaba en el guión, ¿eh? No. Però és important distingir que el retorn no és un lucre, sinó que és l'exercici de prudència, que ens porta de la gestió de la societat, que ens permet aquesta prudència fer un retorn que no hem previst anteriorment, però que fem a posteriori, i que no és originari d'una especulació o un lucre. Sí, tal qual. És el que dic, que les paraules són importants i per això moltes vegades som els que estem en el món del cooperativisme, som els primers que les hem de preservar, perquè no és el mateix un benefici que un excedent i no és el mateix un retorn que un dividend, perquè són coses diferents que provenen de llocs diferents. Jo sé que vivim una època d'una mica de crisi semàntica, que li podem dir tumulto a lo que no és tumulto i coses així, però en aquest cas jo soc sempre partidària d'utilitzar les paraules correctes perquè ens ajuden a situar-nos en una forma jurídica que és molt diferent en aquest sentit. I això justifica també els tractaments fiscals diferenciats. Vull dir que també és l'explicació de per què tens una llei fiscal diferent o per què tens un tractament diferent o per què la Constitució diu que s'ha de promoure. Vull dir, és una política al final, una manera d'entendre l'activitat econòmica submesa o subordinada o encaminada a generar una millora social. Clar, és que és així. Encara que li diguem règim fiscal protegit, en realitat no és una protecció, sinó que és una diferenciació, tracta de manera diferent allò que és diferent. I el Tribunal Europeu, quan sabeu que Europa, tot i que ara protegeix molt a la persona consumidora, Europa està basada en la llibertat de circulació dels capitals, les empreses i les mercaderies. Està pensada si no en l'aldea global, en l'aldea europea, que tot es pugui transmetre lliurement i que no hi hagi entrebancs al lliure comerç, a la lliure competència, que és el que nosaltres no fem, perquè ens agrada molt la frase aquella de nosaltres no competim, nosaltres cooperem o col·laborem, que luego és veritat o no. És cert que competim en el mercat, som una alternativa més al mercat, però com deia la Sílvia, una alternativa diferent. És una alternativa de fer les coses d'una altra manera. I de fet la Constitució, perdó, us deia, i el Tribunal Europeu el que parla és això, de la comparabilitat. Si nosaltres com a cooperativa fem servir el llenguatge de les mercantils, si comencem a aplicar algunes normes de les mercantils, que ja sabeu que les tendències de les lleis cooperatives seran per esa via, però al final ens compararem amb les mercantils i ens diran no està justificat un tractament fiscal diferenciat, no està justificat un tractament a la seguretat social, per exemple, com podem fer les sòcies treballadores diferenciat, i en això hem de ser curosos. I a mi sempre m'agrada dir que nosaltres com a juristes som com un paleta, som com un obrero de la construcció. El que passa és que nosaltres no fem servir tutxanes, fem servir paraules. Llavors les hem de fer servir bé i amb el rigor que podem i amb els perills que també comporten no tenir llenguatge propi, perquè
És veritat que agafem el llenguatge comú i donem un sentit jurídic diferent, però sí que estic d'acord totalment amb el que diu la Sílvia. I deia, fixeu-vos que quan es protegeixen les cooperatives a la Constitució, parla de que la ciutadania sigui propietària dels mitjans de producció. No ens reconeix la llibertat d'empresa, però després diu, i totes les ciutadanes hem de poder ser propietàries dels mitjans de producció i per això hem de fomentar les cooperatives. Perquè al final, i aquí la Sílvia em va dir una cosa que em va fer pensar, sempre deien, fem una redistribució equitativa de les rendes. I ella deia, no, les distribuïm equitativament. Perquè des del principi ja ho intentem fer. No les distribuïm. I jo que sempre deia, redistribuïm, últimamente digo, no, quítale el re, que además Dios me ha llamado por el camino de la música, déjate de notas musicales. No, però bueno, anem perquè Sí. nosaltres, clar, Sí. el perill de fer la Yo no conversa, sé, Cristina i jo, és aquest, es que Lo podem lo acabar teníamos- a la 1 de la tarda. Lo teníamos claro, que empezaríamos muy formales y esto iba a ser... No, Sí, lligant amb el que dèieu ara que la ciutadania siguin les propietàries dels mitjans de producció, per què no introduïm ja el concepte d'activitat cooperativitzada? Us sí, porque no sembla? te hemos hecho mucho caso. No, perquè No, bueno, ja està estava bé. amb el guió, Lorena. Va, vinga. Doncs l'activitat, mira, aquí també cito una altra amiga, que ja que estamos, la directora de la Federació de Cooperatives de Consum té un truc mnemotècnic per diferenciar objecte social i activitat cooperativitzada. I li diu, és el queco, és l'amic queco. Què fa l'amic queco? El què és l'objecte social, és què fem. El com és l'activitat cooperativitzada. Com ho fem? I ho deia molt bé la Sílvia, una cosa és l'objecte social, o les activitats econòmiques que fa la cooperativa i la finalitat social tenen que veure amb la cooperativa com a conjunt. I a l'activitat cooperativitzada veiem la diferència quan li posem el focus a la persona sòcia. Com es relaciona aquesta persona sòcia concreta amb aquella cooperativa concreta. Què aporta? Aporta aquest consum per generar estalvi, aporta aquest treball o aquest producte per generar rendes i, com us dèiem, aquí anem fent tota aquesta col·locació en les abscissas i a les coordenades i tenim la classe de cooperativa. Clar, sí que és cert que l'objecte social sempre té un valor medial, instrumental, però, hombre, en la cooperativa un poquito menos, perquè per un cantó podem redactar-lo més ampli, però per un altre cantó aquest objecte social ha de ser apte per complir aquesta finalitat i per poder fer aquesta activitat, que pot ser qualsevol objecte social, perquè ja ho diuen a més totes les lleis cooperatives, i molts objectes socials igual no ens acaben encaixant les classes. I també per això cada vegada les lleis de cooperatives diuen, bueno, les classes posen ordre però no poden ser un curset limitatiu. Han de ser... I si volem posar uns exemples, pensem hem vist que l'objecte social el poden fer cooperatives i no cooperatives i el tema és l'enganxina que ens toca és la mateixa. Pensem ara en una cooperativa d'ensenyament. L'objecte social és l'ensenyament. Com diferenciarem l'activitat cooperativitzada? Doncs sabem com fem les coses. Portem els nens a escola per serà de consum? No, som professores o som monitores o som cuineres o som jardineres i anem a treballar, serà de treball. I així podem anar fent totes les combinacions del món que voleu. Si agafem, hem posat els exemples de vacus i de consum. Un objecte social únic, la distribució alimentària, cultural. Clar, però aquí tenim dues activitats cooperativitzades, o els dies, per agafar també una amb serveis sanitaris. Aquestes entitats fan una única activitat econòmica, un únic objecte social, però tenen relacions cooperativitzades diferents. Els consumidors i consumidores són les persones sòcies, en aquests projectes normalment, a més, són els motors, i en el cas de Bacus, per exemple, a l'octubre del 68, un grup de pares i mares i de professores s'adonen que no tenen materials educatius acords amb tot el mètode Montessori, tot el moviment de renovació pedagògica, i s'agrupen per autoproveir-se d'aquests béns i serveis. En aquest cas ja no anaven ni a preu, anaven a que no, si no feia la cooperativa no existia. Això mateix passa a la cooperativa del Col·legi d'Arquitectes. I en un moment donat els arquitectes catalans volen una sèrie de materials que normalment cap llibreria no importa perquè no tenen un negoci atractiu, no hi ha aquest lucre atractiu. Llavors els arquitectes diuen, ens agrupem, creem una cooperativa i que ens importi llibres internacionals que necessitem per fer la nostra feina. En el cas que us deia de Bacus, d'Esties o de Consum,
quan ens situem als anys 80, diuen, ostres, és com un contrasentit que estiguem cooperativitzant el consum i paguem el treball en el mercat amb fórmules laborals. I integren també les treballadores. Per tant, tenim que la mateixa forma cooperativa, amb el mateix objecte social, cooperativitza diferents activitats, tant el consum com el treball. En sentit molt ampli, si parlem de l'aportació del producte o dels serveis que podem rebre professionals, però estructuralment o aportem treball o producte o alguna activitat que fem dins de la cooperativa o l'activitat es limita a l'acte de consum i obtenim aquest estalvi de renda. I una cosa que voldria, que tampoc tocava avui, però com que hem parlat de que les capitalistes tenen el lucre integrat i en el cas de les cooperatives la finalitat és aquesta millora de les necessitats dels socis o de l'entorn a través d'aquestes dues, bàsicament aquests dos grans blocs d'activitat cooperativitzada que diu la Cristina. Clar, a molta gent li despista una mica que hi hagi un article en la llei que diu són cooperatives sense ànim de lucre, és que no dice eso l'article. Què diu? L'article diu literalment que els efectes de concursos públics, de subvencions i de no sé què, tindran la mateixa consideració que la resta d'entitats sense ànim de lucre. Perquè vam partir l'any 2002, quan treballàvem la llei que llavors... Bueno, que no estaven fent, però estaven treballant, evidentment. En aquell moment ja havien sortit les sentències de Bacus. No sé si coneixeu el cas, però el llibre és un producte que si agafeu algun exemplar així antic d'estos bonitos del Quijote, veréis que està puesto por el rei el precio que se puede cobrar por resma de papel. Per tant, el preu fix del llibre no és una cosa que salga ara, sinó que ve des que Gutenberg inventó l'autor. I les editorials tenen allà ben enganxat el tema i el precio fijo sempre se fijo. Hi havia la llei del llibre de l'any 1975 que establia l'obligació del preu fix, justificació que tota la competència sobre un bé d'interès cultural pivotés sobre elements diferents del preu. Llavors va sortir l'any 84 un reial decret que encara limitava més i deia que només es podia fer una oscil·lació en el preu marcat per l'editor del 5%. Per tant, en una llibreria poden decidir quin preu li posen al producte entre el 95 i el 100%. Clar, nosaltres no som una llibreria en el sentit del Codi de Comerç, però nosaltres no som llibreters, perquè no fem nosaltres com a cooperatives en la distribució als nostres socis, que com molt bé ha dit la Lorena, són operacions internes, no fem actes de revenda al consumidor amb afany de lucre. Per tant, Abacus feia el que diu l'article 15 de la llei fiscal, les normes, tant la llei l'ordre ministerial del 2003 com la del 2011 d'adaptació del pla comptable, li repercutint a la persona sòcia el preu de cost. Això en aquell moment suposava al voltant d'un 17% d'estalvi en relació al preu que marcava l'editor. Claro, del 17 al 5, yo soy de letras puras, pero bueno. Con perdón, el mercat lo veia com una posició competitiva d'una avantatge injustificada i ens van demandar. I quan ens van demandar ens vam defensar explicant que em sembla molt bé tot el que m'està dient de la llei del 75 i el Reial Decret del 84, però jo soy músic, esto no va conmigo. Jo no soc un llibreter, no soc un comerciant professional, no perquè no ho siguem, sinó en el sentit que no apliquem ànim de lucre en la revenda de productes. I això ho va recollir l'Audiència Provincial. I va dir literalment que junt als operadors mercantils amb ànim de lucre hi havia unes altres entitats que sense afany de lucre anusaven per un cantó la millora de les condicions de les persones consumidores, l'EAC, cooperatives de consum i associacions de consumidors. En el mateix fregaus es trobaven les associacions de pares i mares d'alumnes que feien venda de llibre de text. Per tant, deia, no, aquí aquest tipus d'organitzacions, a més de fer la part d'associació pura i dura de defensa de consumidores, donen un pas més, entren al món de la distribució just per generar estalvis a les rendes de les famílies. En el cas de les AMPAs, amb el llibre de text, i en el cas de Bacus, de manera més general en tot el tema educatiu. Clar, si l'Audiència Provincial me dice que no tengo ánimo de lucro, no ens podíem permetre que la llei, com fan totes les altres lleis, des de la disposició final segona de la llei estatal de cooperatives, la 2799, i totes les altres lleis que tenen aquesta referència, que no són totes les autonòmiques, però sí que són més de la meitat, directament posen la frase que tu has dit.
Són cooperatives sin ánimo de lucro, o en el cas de la valenciana se consideren cooperatives no lucratives. Aquest és el tema, on volia Clar, arribar. nosaltres no hem fet això. Nosaltres hem dit, oye, nosotros ya no tenemos lucro. Però aquests efectes ens heu de considerar igual que a les altres entitats. Quins són? Les fundacions i les associacions. Perquè ens estàvem trobant en la situació contrària, que és que les cooperatives ens deien, con una embolia cerebral les daba, el proceso reflexivo. Uy, usted es una empresa, usted tiene lucro, usted no puede entrar a la subvención. O usted es una empresa, usted tiene lucro, no le toca, no puede entrar en el concurso, no le toca la subvención. Llavors ens havíem de conciliar la necessitat d'una sèrie de cooperatives que pel seu objecte social, no per l'activitat cooperativitzada, pel seu objecte social només podien aguantar el mercat si tenien les mateixes condicions que els altres operadors, que era ser un establiment social i, per tant, no aplicar IVA, i aplicar un IVA avui en dia amb els serveis és un 21% més de cost, i, per tant, aquí sí que ens trobàvem amb desavantatge competitiu, doncs havíem de satisfer això i alhora no havíem de perjudicar aquesta altra situació. Que rollo con el lucro. No, però és superinteressant, perquè, de fet, això que diuen, que és molt important la pregunta i també la resposta, però la pregunta és bàsica. Ja heu vist com hay que ponerle el palito a Cristina para que se suba, no? Perquè jo ja sabia que em diria, no diu això l'article. Soy facilona. Llavors, clar, aquí he jugado con ventaja porque la conozco. Però és veritat que sí que hi ha lleis que ho diuen, i és veritat que moltes vegades a formularis, a coses que et demanen dades sobre la teva cooperativa i sempre posa, ets una cooperativa amb ànim de lucre o sense ànim de lucre? I tu dius, doncs sense, perquè cap cooperativa té ànim de lucre. En aquest sentit, nos vamos a autocitar, que és molt feo, però hi ha un article al CIDIEC de la secció que vam fer amb uns companys que explica això de l'ànim de lucre i per què les cooperatives no tenen ànim de lucre en general. I una altra cosa és que a efectes de concursos i licitacions públiques i aquestes consideracions de l'IVA i aquestes coses, puguis estar classificat o puguis renunciar a una determinada manera de gestionar l'excedent perquè puguis entrar en una situació d'igualtat amb els teus competidors en un objecte social comú. És el que ha explicat la Cristina. Llavors, bueno, ens hem anat a l'ànim de lucre i ara tornem a l'activitat cooperativitzada. No nos podéis dejar sola. No, heu de venir. Vale. Però teníem alguns exemples de la diferència, alguns més? No, a mi em preocupa més perquè, clar, estem parlant tota l'estona de cooperatives de primer grau. Sí. Bueno, de segundo. És complicat. Jo voldria que féssiu un esquema resum d'activitat cooperativitzada. És a dir, per al que heu dit fins ara, activitat cooperativitzada, si la finalitat és cobrir necessitats laborals, de treball, l'activitat cooperativitzada és el treball. Sí. No? I, per tant, això dona peu a una cooperativa de treball associat. No, és més ampli, eh? És més ampli. No només de treball. Si fem aquesta gran classificació, ho dic però que aquesta classificació... és esquemàtic, per a dummies. No, però a vegades es veu més fàcil, potser amb un exemple. Posem un petitó. Els nostres despatxos. La Cristina treballa en un despatx que funciona en el mercat com una entitat cooperativa i jo tinc un altre, pertany a un despatx. Jo no tengo nada tampoc. Són maneres de parlar, jo que dic que les paraules són molt importants, doncs, vull dir, estem dins d'aquesta organització i si et fixes aquí és objecte social, l'advocacia. Aquest objecte social es pot explicar més en activitats concretes. Doncs és un CNAE, que és el que et toca, i aquí s'acaba l'objecte social. Quina és la finalitat cooperativa d'aquestes societats? Proveir de llocs de treball amb unes determinades característiques i amb unes determinades condicions als socis treballadors. I després, quina és l'activitat cooperativitzada que portem? Doncs el nostre treball com a advocades. I llavors aquí, clar, l'objecte social coincideix amb la meva activitat cooperativitzada, perquè l'objecte social és d'advocacia i el meu treball és d'advocada. Però es veu millor si, per exemple, hi ha un soci treballador que no és advocat, que podria ser perfectament, doncs, que sigui un personal de suport, o que sigui un economista, o que sigui un informàtic, o que sigui un criminòleg, qualsevol cosa. Clar, en el seu cas, ell no tindria una activitat cooperativa d'advocat, tindria una altra aportació de treball i l'objecte social de la cooperativa continuaria sent l'advocacia. Parlem tota l'estona de consum i treball com a grans classificacions, però
El treball l'heu d'entendre amb un sentit més ampli que l'acte de consum. Per exemple, una cooperativa agrària, com que estructuralment el que fa és generar rendes per les persones sòcies dintre d'aquesta classificació que feia el legislador valencià, que us deia, però que no és la nostra. L'activitat cooperativitzada sempre l'hem de mirar des de quina és la satisfacció de necessitats de la sòcia en aquella cooperativa. Una agrària doncs pot ser simplement l'aportació del producte per fer la venda conjunta i obtenir un millor preu, rendibilitzar millor la feina dels pagesos i pageses. Pot ser també transformar aquell producte. Jo aporto raïm, però el que vendrà luego la cooperativa serà vino. També m'està generant rendes. Amb una de serveis, per exemple, doncs al final sí que, encara que no siguin consumidors finals, doncs l'exemple del Col·legi d'Arquitectes, la cooperativa Jordi Capell, el que fa també és proveir producte perquè els professionals estarà fent de consum, per molt que hi hagi professionals. Aquí també hi ha un embolic amb les cooperatives de serveis. Una cooperativa de serveis no és la que fa serveis cap a fora, és la que li dona serveis als seus socis. I jo sempre poso l'exemple de FGC. FGC Advocats actualment som una cooperativa de treball, però abans, quan la vam crear, o inclús abans, quan érem només 3 sòcies que compartíem despeses, que estàvem l'Ignasi com a soci fundador, la Natàlia i jo mateixa, nosaltres estàvem en un despatx col·lectiu amb uns economistes. I llavors el que vam fer va ser una cooperativa de serveis. Què feia la cooperativa? Ens proveïa a les professionals d'allò que necessitaven per fer l'activitat. Llogava un despatx, contractaba una secretaria, llogaba líneas telefónicas. La Natalia la hace así, que la tengo enfrente con bien. Te lo explico yo, que eso no es teórico, eso es, como diría la Pantoja, mi vida, ¿no? Esto es mi vida. Doncs aquí veiem la diferència, som les mateixes. Què fem a FGC? Aportem el nostre treball i l'advocat és la cooperativa, com molt bé explicava abans. A l'altra cooperativa que es deia MICMAC, que eren les sigles dels socis, l'Ignasi és molt poc creatiu i FGC són les sigles dels socis, i MICMAC eren les sigles dels socis. Aquesta cooperativa ens donava serveis, però després els advocats i les advocades treballaven per lliure i els economistes treballaven per lliure. La vam fer de serveis, però si nosaltres en aquell moment ja haguéssim estat cooperativa i no advocades lliures, podia haver estat també de segon grau que agrupés una SL, que eren els economistes, i si nosaltres 3 ja haguéssim fet FGC, podríem haver sigut una cooperativa i fer una de segon grau. Per tant, l'activitat depèn molt de la classe de cooperativa i també combina amb l'objecte social. De fet, hi ha alguns objectes socials que per la seva especificitat, com dèiem, serveis financers, crèdit, assegurances o habitatge, la regulació específica, la regulació sectorial, fa que es generin certes particularitats de la relació del soci amb la societat. I per això són classes específiques. No és perquè sean unos chulos i jo vivia de la tiro de classe. No, és que hi ha una sèrie de coses que només els hi passen als habitatges, encara que facin actes de consum. Igual que hi ha una sèrie de coses que només els hi passen a les agràries o a les del mar, encara que facin aquests actes més similars a una cooperativa de treball. És una mica tramposa també perquè com que el món del treball també és com tan particular, voler-lo estendre a tot allò que suposa l'activitat sempre és més dificultós, perquè al final tens allò, la part de la relació laboral i allò del bàsic vital. Bueno, però clar, llavors ja entraríem en... Avui és més de superfície d'objecte, activitat, perquè si no ens anirem, perquè també ara jo, arrel de tot el que dius, clar, és tan important l'activitat cooperativitzada, que és la que en aquest tipus de societat, a la cooperativa, ens determinarà també drets polítics, no? El dret de vot, llavors, però això ja si de cas un altre dia. Vull dir que al final són 3 conceptes que avui els volem tractar d'una manera més genèrica, més superficial, però que d'aquests 3 conceptes pots anar baixant a altres conceptes que al final és el que et configura la forma jurídica. És que si ho fem bé, que no sempre ho fem bé quan fem una llei, perquè tenim també interessos espuris, totes les institucions cooperatives haurien d'encaixar amb això. Que cada vegada barregem més. Volíem posar-vos una mica aquests exemples de com poden... Perquè a vegades es confon a la cooperativa de segon grau l'objecte social i l'activitat cooperativitzada. I aquí sí que pot tenir a veure o no. Però al final una cooperativa de segon grau és una forma de col·laboració entre empreses. És una forma la més lleu d'integració d'empreses. La més intensa seria la fusió, quan hi ha 2 empreses que decideixen conformar-se en una sola.
Clar, amb una cooperativa de segon grau, la finalitat és la mateixa, és millorar la condició de vida de les sòcies. Les que són diferents són les sòcies, que ja no són persones físiques, persones jurídiques, no, ja són només persones jurídiques i majoritàriament cooperatives. Com que estem parlant de col·laboració empresarial, de col·laboració econòmica, trobem diferents formes de fer servir la cooperativa de segon grau. La podem fer servir, per exemple, per iniciar noves línies de negoci. I fem una cooperativa nova per mantenir l'antiga amb l'activitat que feia habitualment i amb tant l'objecte social com l'activitat cooperativitzada. Si fem, per exemple, poso exemples reals, dues cooperatives d'ensenyament reglat de les exentas de IVA perquè són establecimientos sociales, per tant, 144 de la llei, decideixen iniciar una nova línia de negoci com a activitat no reglada, de formació continuada, de formació no reglada, de formació professional continuada, ho poden fer fent una nova cooperativa de segon grau on seran les sòcies les dues d'ensenyament de primer grau, en aquest cas les dues són de treball. I es fa una activitat diferent, perquè elles només fan, com a cooperativa de treball d'ensenyament, només fan activitat reglada. Que aquí hi ha una connexió d'objecte social. Però què passaria si en lloc de 2 agafem 8 escoles cooperatives que volen externalitzar per no engruixar la plantilla o no precaritzar els llocs de treball aquelles feines que són imprescindibles per mantenir una escola en funcionament però que no són ensenyament. Jardineres, monitores, cuineres, les persones que fan el manteniment de les instal·lacions. Si els tens com a personal laboral, tens més costos com a cooperativa i, a més, segurament hauràs de fer contractes de durada parcial i és injust per les dues parts. Si ho compres en el mercat, és un arrendament de serveis, et calçarà l'IVA i tu l'hauràs de suportar com a consumidor final. Per tant, vol dir que al final estàs pagant un preu més alt pel mateix servei que una empresa que es pugui desgravar aquest IVA o que te'l pugui compensar. Doncs podríem fer una cooperativa de segon grau que funcionés com una agrupació d'interès econòmica, que és encara que sigui una entitat mercantil, és mutual pura. A l'agrupació d'interès econòmic només poden participar els que són socis. Què li prestés a aquests serveis interns? Doncs aquests serveis de jardineria, de manteniment d'instal·lacions. Quin seria l'objecte social de la cooperativa de segon grau? L'ensenyament? No. Els serveis de manteniment i neteja. Per tant, tindrem una cooperativa de segon grau feta per dues cooperatives amb un objecte social totalment inconnex amb les cooperatives de ball. O si el féssim una per serveis informàtics o per tots aquests serveis que no volem externalitzar i volem mantenir unes certes dinàmiques i podem fer una còpia de segon grau i allí l'objecte social no tindrà res a veure amb les de ball. De fet, aquí et coincidiria la finalitat, però ni l'activitat cooperativitzada ni l'objecte social coincidiria. Exacte. Aquí qui fa l'activitat cooperativitzada? Les escoles, la pròpia cooperativa dintre de la segon grau. No sé si hem arreglat o ho hem espatllat. Jo crec que amb això portem una hora parlant i jo crec que ja... Tenemos para más, però és que era un cafè. Volem que intervingueu. Sí, si teniu ganes, seria bo. Aquí al xat de moment no hi ha preguntes. No sé si els companys s'animen a preguntar alguna cosa. Diu, nos vamos cargando. Aquí la llista i encara són 18. Moltes gràcies als 18 resilientes que tenim. I en presencial no sé si algú té alguna pregunta. Teniu preguntes? Si teniu preguntes. El que tenen és el micro, ja han donat ja directament, perquè com que hi ha poquets, no ho sabia, la Salomé té la matxacada. Salomé té la matxacada. Endavant, pots activar el micro tu mateixa i endavant. Sí, hola, moltes gràcies, Sílvia i Cristina, ja per parlar una mica més. Jo hi ha una cosa que em trobo moltes vegades, que em trobo a vegades i que em gustaria com que aclaríssim una mica, sobretot per la gent que és nova, quan em diuen, fem una cooperativa integral, no? O sigui, aquest lligam entre la tipologia d'activitat cooperativitzada, que entenc que és el que determina que tu siguis una cooperativa de consum o una cooperativa de treball, i aquest concepte de cooperativa que fa diferents, que fa una mica de tot. No sé si vosaltres també us ho trobeu o soc jo sola. Gràcies, en tot cas. Suposo que, clar, Salomé, et refereixes quan són cooperatives d'aquestes que fan, o sigui, que integren moltes activitats molt diferents, no?
Clar, jo aquí tindríem el límit de la determinació i de la instrumentalització de la societat. Jo crec que la cosa aniria per aquí, perquè el fet, a veure, una cooperativa integral és perfectament entendible, doncs no sé, habitatge i consum, treball i consum també. Vull dir que això, però clar, ja segons quines coses et trobes, doncs jo crec que ja en el cas concret, per mi les línies estarien aquí, en determinar quin objecte social i si això realment està respectant la finalitat cooperativa. Clar, mira, els exemples que us he posat de Bacus o d'Espies o de Consum o d'Eroski són les cooperatives integrals que normalment tenim tots al cap, perquè comencen com a cooperativa de consum i arriba un punt on el propi procés de reflexió intern de l'organització els porta a integrar les persones treballadores també com a sòcies. Quan s'ha entrat en el món, sobretot, de l'habitatge en cessió d'ús, fonamentalment, quan no hem adjudicat la propietat a les sòcies. Clar, també entrar al món de consum era també llançar un missatge polític de dir esto no es un bien de inversión, de especulación inmobiliaria, es un bien de primera necesidad. Hem de cobrir la primera necessitat de la persona, que és l'habitacional, de la persona i del seu entorn, sigui família o no, perquè amb això també, afortunadament, les coses van canviant, no? Tu tens un nucli habitacional i el primer que necessites, jolines, des del neolítico, que se refugiaven en cuevas o en xozas. Per tant, quedés clar això. Però també és veritat que en aquests projectes es transcendeix el fet habitacional. Es busca un model de vida més interactiu, on les cures, l'ajut mutu, el suport siguin més efectius entre les sòcies de la cooperativa que resideixen a l'habitatge, però també de lligams amb l'entorn, de tornar a crear teixit de barri. I ara... Llavors, té sentit, el que deia la Sílvia, té sentit fer això integral, perquè estic cooperativitzant dues coses. L'habitatge pròpiament, però també tot l'altre. Jo sempre poso un exemple, perquè se ria la Sílvia, que estamos hoy muy serias, de la cooperativa de cessió d'ús de persones grans. Clar, si jo me situo como cooperativa de vivienda, objeto social, TENAE, promoción inmobiliaria, ¿cómo me encaja la factura del podólogo? Que es lo primero que necesita una persona mayor, que alguien le ayude a no a tallar-se, a arribar als peus. Clar, semblarà al final lo de l'Urdangarín con las clases de salsa com un gasto de la fundació, no? Bueno, perquè els casos de cessió d'ús transcendeixen, o sigui, una cosa és la cessió d'ús com a fenomen jurídic i una altra cosa ja és el cohabitatge aquest que entra aquí, com volem conviure, que és un projecte ja més personal, més de vida, que sí que s'integra també en els documents jurídics, en els reglaments, etc. Però, clar, transcendeix perquè hi ha coses així i jurídicament s'haurà d'atendre això i, a més que ho anirem complicant perquè som així i perquè, com el tema habitacional, alguna solució, vull dir, això és com l'aigua sempre troba camí, no? Doncs els problemes també. Jo ara venia pel carrer i hi havia, clar, passes immobiliàries, i hi havia una que ja hi havia directament un QR i posava productes d'inversió. I clar, el que venen són pisos, no? Llavors, tu saps perfectament que una cosa que podria considerar-se com un bé de primera necessitat, com a mínim la primera vivenda, no? Està sotmès a unes tensions en determinades coordenades geogràfiques que l'han convertit en un producte d'inversió. Llavors, és molt difícil assolir, tenir això com la cova del Paleolític en versió pisito. Clar, què fem amb això? Doncs anem buscant coses. Llavors, ara tenim la cessió d'ús, molt bé. I, clar, aquesta qualitat de consumidor es veu per tot això que diu la Cristina, no? Perquè hi haurà altres coses, doncs això, el podòleg i altres coses. Nosaltres pensem molt en les sèniors perquè ja anem pensant que ja ens hauríem de començar a demanar puesto en algun lloc. Llavors, què passa? Que ara, per exemple, i aprofitant que la pregunta l'ha fet la Salomé, vindrà també el tema de les comunitats energètiques i també ens podem trobar usuaris d'aquestes comunitats que no seran habitants, perquè pots estar compartint l'energia. Si tu tens, per exemple, un edifici sencer en propietat vertical, que no l'has dividit en horitzontal, que està cedit l'ús a determinats socis cooperativistes, però, a més, aquesta gent decideix fer una comunitat energètica local o una comunitat ciutadana, o com s'hagi de dir, perquè jo amb això soc molt nova, clar, això no hauria o no té per què estar limitat només als habitants. Amb la qual cosa aquí també podem tenir consumidors que estiguin consumint coses que no són exactament l'habitatge. Vull dir que ho anirem complicant perquè això és una de les coses que té dedicar-se a les cooperatives, que quan et saps una cosa ja te la canvien perquè com que hi ha molts problemes hem d'anar adaptant-nos, no? Però mira, aquest exemple que poses és superbo per la xapussa que deies tu abans. Gràcies.
És veritat que entre la mescla de que les cooperatives de serveis a la legislació cooperativa des de l'any 83, perdó, era una cosa residual. Si tu, la Jordi Capell, que us he dit, com a classe és consum, encara que no vagi a les economies domèstiques sinó als professionals. No la van deixar constituir-se com a cooperativa de serveis, havia de ser el consum. Hem passat de tots aquests anys d'història, que la cooperativa de serveis era allò residual, la feien servir els transportistes, els adroguers, els farmacèutics i professionals molt concrets que sí que feien també conjuntament activitats de transformació o de distribució. Hem passat d'això a que ara qualsevol cosa que no sabem lo que es le ponemos cooperativa de servicios y lo peor es que lo distribuyen. I llavors aquí a vegades la empresa de serveis energètics no tiene nada que ver con la comunidad energética, aunque estén en directives parecidas. I a vegades aquí s'estan fent, el que deies tu, Salomé, si no treballem bé cada clase cooperativa, en origen, ya en la integral no queremos ni pensar en los churros que van a salir y que al final tampoc saps molt bé. Al final hi ha aquí un secret per dir què classe de cooperativa anem. I és a lo bruto. Ho anem a dir primer aquí. ¿Quién te la gobernanza? Y a lo bruto es ¿quién manda? Si mandan los consumidores, será de consumo. Si mandan los habitantes, será de vivienda. Si mandan los trabajadores, será de trabajo. Y si mandan todos, será integral. Pero hem de veure la gobernanza. Lo que tampoco vale es ir haciendo cooperativas integrales de consumo y vivienda. A los de vivienda les doy el 95% de los votos y a los de consumo un 5%. O mejor, les doy un 90% a los de vivienda. Deixeu-me pensar un exemple millor. 80% vivienda, 5% consumo y 15% a colaboradores. Pues mira, yo esto no lo compro, ya ni como cooperativa. Clar, Perquè per, si tu... per això la pregunta de la Salomé, que és superbona pregunta, perquè tots tenim coses al cap i sabem de què estem parlant, però clar, és molt anar al cas. O sigui, és difícil per això tenir una norma general que et solucioni, o sigui, que et doni resposta a tots els casos. Però jo crec que aquí has d'anar això, a fer una interpretació en termes de governança, determinació de l'objecte, aclariment de quina és la finalitat cooperativa i quina és l'activitat que s'està cooperativitzant. I llavors, a partir d'aquí, les coses poden ser comprensibles, que s'integrin 2 o 3 classes inclús, o les coses poden ser una manera d'allò que he llegit al principi, que el registre deia no pots posar en el teu objecte qualsevol activitat lícita del tràfic, no? Doncs clar, això de faig una integral de tot, una mica és buscar aquesta indeterminació d'alguna manera, no? Llavors, no sé si t'hem contestat, Salomé, però... Sí, moltíssimes gràcies. Jo estava pensant en la cooperativa d'habitatge que vol fer un economat o un supermercat per obrir-lo al barri. Però escoltant-vos parlar també m'ha vingut al cap d'una altra comunitat autònoma, no recordo, que vol crear una nova categoria que siguin les cooperatives d'energia. Llavors és com, en lloc d'integrals creu noves categories, però moltíssimes... Això ho ha fet la Comunitat de Madrid. Ho ha fet la Comunitat de Madrid, però ara us ho explico. Però m'agrada l'exemple que has posat. Se'm ve al cap una cooperativa d'habitatges amb cessió d'ús i consum que està en un barri, de los pocos barrios que quedan por ir construyendo en Barcelona, ¿no? Que és a l'entrada de Barcelona, a la zona de la Marina del Prat Vermell, i allà hi ha una cooperativa que quan va entrar a un barri fonamentalment ocupat per encara començava ja la part de polígon industrial de la zona del Baix Llobregat, però encara és Barcelona, i això què fa? Pues que lo que són les zones de perímetro de ciutat, ¿no? El que antigament, quan teníem muralles, eren els arrabals, el Raval de Barcelona ja no és el Raval que li diem així al barri, és just aquesta zona de la Marina del Prat Vermell. Doncs hi ha població molt empobrida, racialitzada i tal. Doncs tindria tot el sentit de molt poc equipament comercial, perquè està pensat sobretot en aquesta zona de polígons, perquè ho tingueu clar, perquè allà on han anat la Generalitat de Catalunya, ha anat l'Agència Tributària, Justícia... Clar, falten equipaments comercials, per tant, tindria tota la lògica, igual que amb la comunitat energètica, que generes més del que consumeixen l'edifici i les seves sòcies, fer-la integral. Però és veritat que hi ha coses raras con las clases. Això que tu has explicat és la Comunitat de Madrid, no es que hablen de cooperativas energéticas, es que hay 3 clases de cooperativas energéticas en 3 subclasificaciones diferentes, que es coger lo del legislador valenciano, lo del andaluz y lo que en ese momento me va bien para meter en la coctelera, lo agito todo
meto el debate político, se pelean los de banderilleros porque quieren clase propia, cooperativas de banderilleros, si es un oxímoron, valores cooperativos y mato animales vivos. La mejora del entorno está clara. Exacto, la mejora del entorno yo no la vería, matando toros así de manera torturada. Bueno, jo també soc una mica rara y cuando van tancar la Monumental va tan obrir l'ampolla de cava. Y ya no os digo nada cuando en las arenas hicieron un centro comercial. Pero es veritat que allà va haver una baralla política amb les classes i tothom volia la seva. Y entonces el legislador que, en este caso lamentablemente, fue el de, ostras, el Íñigo Errejón, no me acuerdo cómo se llama su partido, perquè ara si amb les classes tenim embolic amb els partits polítics... Era de Podemos, però ara ja no sé de què és. No, és de Más Madrid. Pues, el grup de Más Madrid comença a fer un puig de dir, vale, yo te acepto las de banderilleros, pero tú me aceptas las energéticas. Ya llavors la crean como cooperativa especial o de sectores, no queda muy claro. Pero las han puesto igualmente como cooperativas de consumo de servicios energéticos dentro de las de consumo. Llavors dius, vale, y ahora me cojo la ley del sector eléctrico que solo me permite, o sea, ells diuen, son cooperativas especiales las eléctricas que sean comercializadoras y productoras. Pues mire, si usted me dice que soy una cooperativa especial, yo no puedo ni comercializar energia ni distribuir-la, perquè la llei del sector elèctric, a l'article 6, només permet que comercialitzin y distribueixin, que son, aunque parezca que no, dos cosas diferentes en la electricidad, las cooperativas de consumidores individuales. O sea, que el legislador valenciano nos ha hecho... Jo ara he d'adaptar uns estatuts i estic aprofitant que hi ha hagut un canvi de registre i que ara no s'entera molt. Tenim 3 anys i ho anem a fer ja. Vale. Perquè, jo crec que perquè és que si no, només perquè tingueu clar, és que si no ens quedarem que no podrem fer l'activitat com a cooperativa si ens canvien la classe. Vale, ja portem molta estona. Encara tenim 18. Aquí tenim... Tampoc ha marxat ningú perquè hem tancat la porta, No, però crec que hauríem d'anar acabant perquè... No, que hasta las 11 tenemos tiempo. Ah, jo pensava que acabàvem... Es que le ha dado un estrés ahora. No, Perdoneu, encara tenim una estona i aquí tenim una pregunta. Sí, que això de la distància no em deixeu posar falques. No, pel xat es pregunta que en el cas de les cooperatives de segon grau, seguint els exemples que heu posat, si creieu que es podrien encaixar en cooperatives de serveis. Bueno, desde la modificación de la ley del 2015, yo me secuestráis a la familia, me encerráis en un sótano sin luz, ni agua, ni alimentos durante un mes y seguiré sin poder ver la diferencia entre unas y otras. Pero perquè hem fet, te voy a decir sinceramente, un pan com unes tortes. Era una cooperativa de segon grau, era una cooperativa de cooperatives. No era un grup empresarial. Un grup empresarial es una altra cosa. Luego tenemos el grupo empresarial mercantil y luego tenemos el grupo empresarial cooperativo. Com que ho hem barrejat tot, s'ha implicat no només en l'aspecte de la integració econòmica, sinó l'aspecte de la cessió de sobirania. I aquí no l'hem fastidiat. Perquè, i us deia, això ha contribuït a que, en lloc de ser la forma residual, ara les cooperatives de serveis siguin com un calaix de sastre on s'hi fica tot. I de sastre estoy por no separarlo y ponerlo todo junto. No, una cosa aquí sí que des d'un punt de vista jurídic, per donar-li una mica de rigor perquè vamos degenerando hacia las chicas. No, digo, la conversación va degenerando hacia las chicas de oro, que como son muy jóvenes no sabrán lo que es, pero nosotras sí. Entonces, la cuestión, 1941. ¿ves cómo vamos degenerando? La cuestión es que con el grupo de empresas a nivel mercantil, al final la jurisprudencia, después de ir y volver a volver, va dir que era, quan parlo de jurisprudència em vaig al castellà, perdona, al final l'element clau és la unitat de direcció. No? Llavors, clar, què passa? En els grups cooperatius, aquesta unitat de direcció, clar, té la seva cosa, perquè tenim un principi que és el d'autogestió i independència cooperativa. Llavors, no podem fer un grup cooperatiu pensant en els grups d'integració empresarials del Codi de Comerç i de la resta de societats capitalistes, perquè tenim unes característiques que ens limiten en aquest sentit. I sí que és veritat que jo agraeixo la claredat de la Cristina, perquè jo la diferència, moltes vegades quan hem de plantejar un projecte entre fer un grup cooperatiu o una cooperativa de segon grau o fer uns serveis, a vegades és pràcticament impossible amb la llei que tenim ara. És més fàcil, ho sento, és molt més fàcil amb la llei estatal, que encara parla d'allò que potser no agrada, però que
es veu que és la cooperativa Cabeza de Grupo i aquestes coses. Que tampoc dic que aquesta sigui la solució, però que es veu més clar. Però que sí, el que passa... A veure, si l'únic que funciona de manera diferent és d'on ve la sobirania. És el que deia la Sílvia, Al grup mercantil la sobirania és piramidal, ve de la baix. La societat capçalera del grup normalment és la que té la majoria de participacions de totes les altres. Per tant, té el poder decisori i té aquesta unitat de direcció. En el grup cooperatiu, si pensem en grups com Mondragón, que són grups fèrries, funciona igual. Des de dalt s'imparteixen instruccions d'obligatori compliment a baix. Però això només pot passar no perquè la de dalt tingui meu capital, sinó perquè jo he fet un acte voluntari de cessió de sobirania. Com que això no ho hem separat entre el que és aquesta cooperativa de segon grau, que és integració o col·laboració econòmica, no ho hem separat del grup i ho hem barrejat, clar, la gent li fa por. I diu, ostres, si faig una cooperativa de segon grau, en algun moment la de dalt m'impartirà... És a dir, si decidim una cosa conjuntament a la de segon grau, serà obligatòria per les de baix? Hombre, no, si no l'acte de sobirania, no. Tot i així els clients se'ns espanten, se'ns alberen i diuen, si la puc fer de serveis, la faig de serveis. És que si no deixes sobirania, per què no fas una de serveis? Clar, al fer la de serveis, com que estava pensada pels professionals individuals, però avui en dia inclús aquestes professions majoritàriament es fan en forma de societat, cada vegada la llei va obrint i en una de serveis poden haver persones jurídiques i ens comencem a trobar amb cooperatives de serveis que només tenen persones jurídiques. Per tant, avui en dia, a diferència, amb els dos elements de la mala regulació que tenim i la confusió jurídica de cooperatives de segon grau i grups i aquest canvi total de criteri en com tractem la de serveis, pues gracias por la pregunta del chat porque estamos haciendo terapia, però separació no la veiem. Moltes gràcies, companyes. Lorena, perdona, que havia fet jo la pregunta i precisament perquè era un tema... Pues habla! Eres tu! Habla que te vean, Marina! No, és que just després també ha estat molt bé perquè heu concretat amb tot el tema de la governança i jo ja havia llançat la pregunta perquè era un tema realment espinoso, la diferenciació entre aquestes classes, com estava explicant. Perquè com el cafè és per compartir coneixement, comparte, no? Companyera, tu veus la diferència? No, comparteixo absolutament el que estàveu comentant. Precisament havia posat la pregunta una mica pel debat, perquè és una dificultat enorme, crec, tal com tenim regulada la llei catalana, i sobretot quan tens la demanda del client davant, on has d'anar aterrant i concretant, perquè això és en el pla teòric, sempre ens trobem que podem fer la definició i la lectura de la norma, però després a nivell de concretar realment el que estàvem dient, la finalitat de la cooperativa en el sentit d'aterrar l'objecte social i l'activitat cooperativitzada, aquí és quan comencem a tenir dificultats d'encaix. Per tant, agraïa molt el que poguéssim també parlar d'això avui. Moltes gràcies. Virtualment tenim una pregunta. Jordi, tu mateix. Sí, gràcies. No sé si estic tenint problemes amb la càmera i no sé si... Et veiem. Sí, et veiem esplèndid, Jordi. Gràcies, Cristina. La primera paraula és per agrair aquesta iniciativa perquè no havia pogut participar en cap cafè fins ara i la veritat és que us felicito perquè està molt bé el format i la sessió ha estat molt interessant, malgrat que no l'he pogut seguir amb tota l'atenció que voldria i, per tant, plantejo un tema, si s'ha comentat en algun moment que jo m'he perdut, doncs m'ho dieu i cap problema. Comença a haver-hi un fenomen que d'alguna manera vindria a ser com que persones s'agrupen per cooperativitzar la seva vida. Vull dir que sobretot a nivell rural, a nivell local, s'estan creant i ja comença a haver-hi alguna experiència de cooperatives que el que diuen és no crearem una cooperativa per cada objecte, no crearem una cooperativa energètica, una cooperativa de consum, una cooperativa d'habitatge, crearem una cooperativa que atengui totes les necessitats de la vida col·lectiva, sobretot en l'àmbit rural. Conceptualment això sembla que és una cooperativa integral, però estan havent-hi problemes perquè a l'hora de concebre suports, ajudes, convocatòries orientades a cooperatives, si el teu objecte social no és la comunitat, l'energia, o el consum, o l'habitatge,
no hi entres, quan, de fet, un dels teus objectes socials sí que ho és. Llavors, jo espero que aquest fenomen creixi, perquè crec que és una fórmula extraordinària de cooperativitzar la societat, que és el que ens aplega col·lectivament a la Confederació. El lema de cooperativitzem la societat crec que és el que ens aplega. I aquestes són eines fantàstiques per fer-ho. Però sembla que des de l'administració més aviat els estan posant problemes i traves que no pas facilitats. I no sé si n'heu parlat i si teniu alguna opinió al respecte. Gràcies. A veure, hola, gràcies Jordi. Sí, és superinteressant. És que és el que comentava la Sílvia. Quan vas evolucionant, la cooperativa pot anar-se també desplegant i manifestant de moltes maneres. I efectivament en aquests entorns la cooperativa és que inclús podia ser com l'exemple que deien de la cooperativa d'habitatges que fa una economat. Acaba sent un motor i en l'entorn rural, amb tot el problema que tenim de l'Espanya i l'Europa buidada, doncs precisament són uns pols que poden generar no només l'atractiu per viure i viure d'una manera diferent i més en contacte amb la natura, amb valors diferents, sinó també generar econòmicament la capacitat de sobreviure. I moltes inclús acaben sent com la primera espurna de després fer pols cooperatius, perquè hi hagi com uns corpuscles més organitzats. Clar, aquí jo no li veig problema en fer una cooperativa integral que fos d'habitatge, de treball i de consum, si de veritat ho és, i a més encaixa perfectament. No, nosaltres, i més ara amb el teletreball, podem tenir una cooperativa en la qual ho compartim tot. El problema és que s'interpreta com a cooperativa integral y això nos lleva a així caure de quatre grapes. Estamos tocando hoy todos los palos, parecemos las mujeres orquesta. Caiem de quatre grapes amb l'última convocatòria del Solarcop, que hem sentit bajanades. Com ens pots dir que una cooperativa integral d'habitatge i de consum no és de consum? Claro, a mí me recuerda al Mercader de Venecia. No. Vas a cumplir la cláusula, pero una libra de carne sin gota de sangre. Esto es muy bonito para una obra de teatro, pero en la vida real hay que interpretar las cláusulas para cumplirlas y para que sean reales. Y es inascindible la carn de la sang. Clar, yo no puc dir, no, ahora dejas de tener sangre porque a mí me da la gana para cumplir la obra de teatro. No, un ser humano tiene todo un conjunto de órganos y son todos imprescindibles para ser un ser humano y no ser una mera, porque si se los voy quitando soy otra cosa. Per tant, com em pots dir que com a cooperativa integral d'habitatge i de consum no soc de consum o no soc d'habitatge? És que jo no sé ja ni com defender-lo. Hem hagut de fer les al·legacions des de la FEDE, des de la CONFE, perdó, y claro, porque al final, pues ya, como somos tan creativas, hemos llenado un folio de otro. Pero es que era yo de dir, ¿pero qué coño le digo si se cae de maduro? Si es que, ¿cómo no voy a ser? I estem d'acord que la cooperativa integral hauria de ser... Ara, hi ha un término que a mi no m'agrada gens i que s'ha posat de moda a vegades en segons quins sectors de València, que és la cooperativa multi-stakeholder. Que lo decimos en inglés y quedamos mejor. Vamos a decirlo. És veritat que una cooperativa pot cooperativitzar totes les relacions. I ara, per exemple, posem un exemple també de la directora de la Federació del Consum, que l'hem fet servir en les al·legacions del decreto de comunidades energéticas, porque a nosotros nos salen enemigos solo con estornudar. Imaginem que Estia, que és una cooperativa de consum de serveis sanitaris amb persones sòcies treballadores, decideix fer una comunitat energètica y posar plaques a dalt. Y además quiere poner unos enchufes para que mientras vas a ver a tu mujer que acaba de tener els bessons en la 8ª planta, te enchufes el cotxe en el pàrquing. Clar, seria una comunitat ciutadana d'energia i una comunitat d'energia renovable, tal com tenim ara el panorama normatiu. Per què no podem cooperativitzar més coses? Per què hem d'esperar que vingui Naturgy y Endesa y Iberdrola a explicarnos que son las más verdes y que ellas hacen las mejores comunidades de energía? Pues igual los ciudadanos somos todos mayores de edad. Ja que hemos introducido en inglés, això es diu greenwashing. Sí que... Jo és que no entenc que una cooperativa integral de treball i consum no sigui de consum, perquè si és i, no? Jo com era, la conjunción copulativa. Exacto, los que hemos hecho EGB nos lo explicaron así, no sé ahora cómo se explica, igual ahora es progresa adecuadamente la conjunción copulativa, pero en aquell temps era solo conjunción copulativa. Llavors, a veure, són les dues coses, no? Llavors, clar, hi ha coses que costa d'entendre, la veritat, perquè
sembla ser que potser hi ha un interès en reduir l'accés a determinades societats per facilitar potser l'accés a altres, no? Igual que la teoria esta que hi ha i que existeix entre la diferència entre lucro objetivo y lucro subjetivo para que determinadas sociedades de capital, pues, això és jurisprudència, perdoneu que me'n vaig al castellà perquè la jurisprudència valencià al castellà, però la qüestió és, ostras, aquestes tienen lucro, pero las vamos a dejar que hagan esta actividad y vamos a decir que el lucro es tal porque no es subjetivo, porque no... Bueno, home, a veure, a vegades fem coses molt estranyes i ha d'haver un interès darrere, perquè si no, no serien tan estranyes, no serien tan rares, no? Perquè des de la posició de fer una llei general i abstracta no s'entenen aquelles coses. Ha d'haver una cosa concreta que ens porta a fer aquella cosa. Quan has de fer una definició tan rarita, pues algo hay, ¿no? Sí, en este caso clarísimo, el oligopolio. Son los 5 magníficos. Ja està, ho dic. Amb això Però és també que hem d'apuntar. Penseu que això ho portem lluitant des de la primera llei del sector elèctric del 97 i vam aconseguir el 2013 que fiquessin les cooperatives de consum perquè se nos debió aparecer la Virgen con aureola i todo así. No ho sabem ni com ho vam aconseguir, però a més a Hispacop ho deien y feia broma al Félix y decía, sí, hombre, nos van a poner las cooperativas en el frontispicio de la ley. Bueno, el artículo 6 casi és frontispicio. I va costar, però es va reconèixer que, clar, hi ha cooperatives que tenen 100 anys d'història. Es van començar a fer als anys 20 del segle XX, també. Nosaltres tenim ara no salga el nombre, pobre, la cooperativa de fluid elèctric de Camprodon. Però és que al Baix Vinalopó quasi cada poble en té una. A Madrid, al barri del Pozo del Tío Raimundo, que segur que tots el coneixeu, com que no volia anar ningú, van fer la seva pròpia cope. A Perales de la Cuña hi ha una altra. A València, a Castelló, n'hi ha moltes. Llavors, dius, oye, que también estamos aquí, aunque seamos operadores pequeños, 129 de la Constitución. Clar. Bueno, en fi, jo que enviar la presentació de la secció, que si algú no es vol avorrir exercint d'advocat, que es faci experta en cooperatives, que sempre tenim coses difícils, diferents i entretingudes. Vull dir que amb això segur que estem tots d'acord. I encara som 18, ¿eh? No, pensaban que iba a ser esto como 10 negritos, que iríais cayendo. Jo aquí ho tenia controlat perquè he tancat la porta, però clar, el digital era més complicat. Però molt bé. Però ens farem hackers i no us deixarem sortir la propera vegada. Us tindrem allà. La propera vegada ho fareu algú de la secció que no siguem nosaltres. Perquè avui ho hem fet sense poder-nos amagar sota el PowerPoint, que jo ho estic trobant a faltar. Perquè quan projectes el PowerPoint estàs allò com detrás del burladero. I te lo has pensado, i aquí estem improvisant molt i diem coses que igual amb una formació més acadèmica no hauríem dit. No, però és un cafè, no és una formació acadèmica. És un cafè entre companys. Aquesta era la idea del format. Bé, no sé si hi ha més preguntes. En tot cas, crec que molt interessant el diferenciar finalitat, objecte i activitat cooperativitzada, que això de ben segur és bàsic per poder estructurar els projectes i alhora també de definir els estatuts socials, que són l'eina a través de la qual funcionem el dia a dia a les cooperatives. Jo no sé si vosaltres, companyes, voleu dir alguna cosa més. Jo només recordar que el proper cafè cooperatiu, que serà el 21 de juliol, en breu rebreu informació de la temàtica a través de la qual pivotarà el proper cafè cooperatiu i res més. No sé si voleu fer alguna conclusió o ho deixem aquí. Jo només donar les gràcies i res, que si algú vol les dates i els números de resolucions que he anat dient, que les tinc, que no me les he inventat, s'existen i que estan a la vostra disposició. Només heu d'escriure'm, ja sabeu tots el meu e-mail i estaré encantada d'enviar-vos.